primer va tindre el nom de Castellone en 1239. Més tard, en 1290, Castellonis de Burrianae, per a situar la ciutat en el mapa. Ha passat el temps, també es va utilitzar el nom de Castelló i ara la doble denominació, Castelló, Castellón, Castellón, Castelló. D'això és el que anem a debatre a les coses clares, així, a Televisió de Castelló Mediterrània, amb els representants de l'Ajuntament de Castelló, i comencem amb el PSPB, segon tinent d'alcalde, Antonio Lorenzo, molt bona nit. Hola, què tal? Benvingut a aquesta casa, Televisió de Castelló Mediterrània. També anem a saludar al Partit Popular, portaveu Begoña Carrasco, molt bona nit. Bona nit. Benvinguda de nou a Ignasi Clausell, regidor de García, regidor lingüístic de Compromís en l'Ajuntament de Castelló, molt bona nit. Bona nit. Vicent Vidal, portaveu de Ciutadans en l'Ajuntament de Castelló, molt bona nit. Bona nit. Consistori castellonenc, Xavi del Senyor, Castelló en Moviment, molt bona nit. Hola, bona nit. Anem a veure què passa amb el nom, es canviarà o no es canviarà, perquè pareix que el ple es celebrarà al maig del 2018. Això és el que ha passat, la polèmica al carrer i també a les institucions. L'equip de govern de la capital de la Plana esperarà fins a maig per a decidir sobre el canvi de nom de la ciutat de Castelló a Castelló. En un comunicat, l'Ajuntament reconeix que continua defensant la recuperació del topònim, però que esperarà 3 mesos per a portar-ho a ple. I tot després d'assegurar el divendres 16 de febrer la convocatòria de la sessió plenària per al pròxim dijous 22 de febrer. Tant el PSPB com Compromís organitzaran en els propers mesos unes jornades divulgatives i pedagògiques amb l'objectiu de que la població conegui les raons històriques i lingüístiques que han portat a l'equip de govern a promoure la recuperació del nom original de la ciutat. En un comunicat, l'equip de govern de Castelló ha assegurat que continua defensant la recuperació del topònim de la capital de la Plana i manté la decisió de portar aquesta qüestió a l'aprovació del ple de l'Ajuntament al maig. Així, l'equip de govern aprofitarà les pròximes setmanes per establir una ronda de contactes amb tots els partits polítics del consistori per convidar-los a participar en les jornades i poder ampliar la majoria en el ple. Jo, personalment, jo dic Castelló de la Plana, no tindria ningún problema. Me parecería bien. Llevo ya 52 años que voy a hacer en Castellón, que me considero de Castellón también. Lo veo correcto que se diga tanto en valenciano como en castellano. A mí me parece bien porque es una buena forma de hacer una iniciativa para apoyar la nuestra lengua. Me parece mal porque creo que Castellón es una tierra bilingüe y creo que la aceptación del Castelló de la Plana tendría que ser igual que Castellón de la Plana en castellano. En este caso creo que es un error que la administración solamente quiera decantarse por el término valenciano. Cal recordar que la polémica sobre el canvi de nom de la ciutat de Castellón a Castelló ha dividit a l'equip de govern, PSPB i Compromís, després de l'abstenció del Partit Socialista per aconseguir el consens amb tots els partits polítics de l'oposició. Fins al diumenge, més de 4.800 persones han recolzat una petició iniciada a la plataforma de firmes change.org perquè no es canviï el nom de la ciutat de Castellón pel de Castelló. Per altra banda, més de 4.100 persones ja han donat suport a favor del sí. Ahí tenemos la encuesta y los números de la encuesta del pasado fins al diumenge, las cifras que van rondando prácticamente igualadas en cuanto al nombre y el topónimo de la ciudad de Castelló o Castellón. A mí me agradaría que parlaré, comenzando el equipo de gobierno, Partit Socialista o Compromís, qué ha pasado, porque se iba a celebrar el día 22, ahora per a maig, qué ha pasado. Como queráis, si queréis empiezo yo. Bueno, yo creo que lo que ha ocurrido es nada, simplemente que el equipo de gobierno municipal ha decidido en última instancia el alargar el plazo de publicitación, de transmisión a la sociedad de lo que supone no un cambio de nombre, porque no estamos hablando en ningún caso de un cambio de nombre, sino de la restitución del topónimo histórico de esta ciudad. El nombre histórico de Castelló es Castelló, así lo ha sido a lo largo de su historia. En este momento histórico es el nombre oficial es Castelló, Castellón de la Plana, y para los usuarios, para los ciudadanos que hablen en castellano, seguirá siendo Castellón, y para los que hablen en valenciano, seguirá Castelló, del mismo modo
que, mira, un detalle que yo creo que no se insiste suficientemente. En el año 2006, cuando se cambia el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana, el nombre oficial, y desde entonces el único nombre reconocido oficialmente a la Comunidad Valenciana, al País de los Valencianos y de las Valencianas, es Comunidad Valenciana. Ese cambio se hizo, esa restitución histórica se hizo con un gobierno del Partido Popular en la Generalitat y con una mayoría absoluta del Partido Popular en las Corts Valencianas y con el apoyo del resto de fuerzas políticas. Pero esto ocurre no solamente a nivel de Comunidad Valenciana, sino ocurre también en Villarreal, donde nuestra ciudad hermana, donde hace unos años un gobierno también con mayoría del Partido Popular y que en ese caso contó con el apoyo del resto de fuerzas políticas, restituyó el nombre de Villarreal a esa ciudad. Y esto ha ocurrido en decenas y decenas y decenas de ciudades y pueblos valencianos, como la ciudad de Valencia, sin ir más lejos, que en los años 90, con una coalición de derechas entre el Partido Popular y Unión Valenciana, iniciaron el cambio, la restitución del término Valencia como nombre oficial exclusivo de la ciudad de Valencia. Bueno, esto es lo que hay. De lo que se trata en Castellón no es de cambiar el nombre los ciudadanos, del mismo modo que yo me refiero a Londres como Londres y no utilizo el término London, ¿no? O a Nueva York como Nueva York y no utilizo el nombre, el término oficial de esa ciudad, que es New York. El topónimo oficial es aquel que acompañará los escritos oficiales y aquel que figurará en la toponimia oficial en todos los lugares, pero el término de uso será el que cada uno utilice coloquialmente en su lengua. ¿Compromises cambiará según las declaraciones, las últimas declaraciones, sí o sí, el nombre de Castelló? Castellón, Castelló. El fet de recuperar el nom històric de Castelló és un acord de legislatura. El que ha passat jo crec que ha sigut una qüestió de temps, no? i de tempos, i el més important és que les diferències entre el Partit Socialista i Compromís s'han solventat i s'han arreglat en menys de 48 hores, i al cap i a la fi portem 3 anys governant i les suposades crisis, no? Que n'hi ha, pues, se conten a més d'una mà i són un govern estable que tramen davant els pressupostos, tramen davant les ordenances fiscals, tramen davant modificacions de crèdits, tramen davant el pla general, que és el que es necessita a Castelló, i per tant seguim governant. Entre totes les coses que fem, que són moltíssimes, hi ha un acord de legislatura, que jo crec que n'hi ha un consens polític, i ja no dic consens acadèmic, que és la de recuperar el nom històric. N'hi ha que pensar que en l'arribada de la democràcia, que és el moment que el nom passa a ser bilingüe, que abans no ho era, en aquest moment ja n'hi ha gent com Manuel Francisco Garner, signant de les normes de Castelló, aquí el rectorat de la Universitat de València, per encàrrec de l'Ajuntament, li encarrega un informe que ja diu el nom hauria de ser Castelló de la Plana. També ho diu el cronista de la ciutat de l'època i també ho diu la Societat Castellonenca de Cultura en un informe molt clarificador que diu hauria de ser Castelló de la Plana el nom com topònim de... Tens un topònim, tens un nom. He de pensar que això no és estrany al nostre país, és a dir, ni a la nostra província. La nostra província és una província bilingüe, però el 90% dels municipis de la província tenen el nom en una sola llengua. I això no és un problema, ni és signe de radicalitat, ni de sectarisme, sinó és signe d'un orgull de la llengua pròpia, senzillament. I ara continua ben aquest consens. Nosaltres vam promoure un manifest que va tindre suport del fill predilecte de la ciutat, Germà Colom, segurament una de les ments més preclares que ha donat aquesta ciutat, o el cronista de la ciutat actual, Antoni Gascó, i també altres professors com Vicent García Edo i Vicent Pitarc. I el més important, i jo crec que la ciutadania ha de saber-ho, que aquest tràmit no és un tràmit de capritx polític, com alguns volen fer creure, perquè requereix d'un informe d'un sociolingüística de reputat prestigi. Nosaltres hem triat a Lluís Gimeno, professor de la nostra universitat, també una persona molt capaç i totalment inqüestionable, amb un currículum apabullant, que són els que van a donar garantia que aquest procediment atén a raons històriques, que és el que defensem des de l'equip de govern, i també filològiques. Heu parlat dels Chainsorts, jo no sé si la ciència s'ha de debatir en aquests llocs, jo crec que el Chainsort és una plataforma molt útil per a determinades qüestions, però no per a qüestionar la ciència. I n'hi havia un Chainsort, en plan broma, que deia, bueno, si ha de fer-se la traducció al castellà, que se faci la traducció correcta, que era Castillito de la Llanura. Ningú la fa, el nom se va castellanitzar amb una voluntat concreta i el que fem és aquesta recuperació també amb una voluntat concreta. Bé, si voleu, ha parlat ja l'equip de govern, obrim el debat, per al·lusions, si voleu, o... Sí, per al·lusions. Bueno, nosotros entendemos, nosotros nos posicionamos en contra de este cambio solo a la denominación en valenciano de nuestra ciudad,
porque pensamos que no es un debate social, no es un debate que esté en la calle, pensamos que no es algo que haya pedido la ciudadanía. Creemos que además es un debate estéril, que lo que hace en vez de unirnos es dividirnos, como hemos visto, pues la gente, hay opiniones a favor, opiniones en contra, por tanto creemos que es un debate estéril, que no lleva a ninguna parte y que no, nadie les ha pedido. Pienso, y además pues así lo he traído, porque el otro día la propia Generalitat Valenciana hizo una encuesta con las prioridades de los valencianos y las prioridades de los castellonenses. Las prioridades de los castellonenses en este momento son el paro, la sanidad y la educación. La sanidad, el gobierno valenciano la ha convertido en un problema para los valencianos y por tanto ahora es una prioridad para los valencianos. Por tanto, creo que los políticos estamos para solucionar los problemas de la gente, no para crearlos, y por eso creo que están generando un problema donde antes no lo había. Nosotros apostamos por la denominación bilingüe, por seguir como hasta ahora, porque creo que la lengua jamás ha sido un problema ni en esta ciudad ni en esta provincia, que es bilingüe. Creo que además hay dominio de los valencianoparlantes y que nunca, nunca había existido ningún problema en torno a la lengua hasta que han llegado ellos al gobierno. Por tanto, creo que se usa para confrontar a la sociedad y por eso nosotros defendemos que la normalización es que cada uno llame a su ciudad como normalmente lo hace. Los que utilizan el valenciano lo llamen en valenciano y los que utilizan el castellano lo llamen en castellano. Es decir, pensamos que la cooficialidad, es decir, hay dos lenguas cooficiales, el valenciano y el castellano, no reviste ningún tipo de problema y por tanto no entendemos el porqué del cambio de nombre de la ciudad. No, Xavi, que no la palabra, pero yo sigo. Gracias, perdonarme la palabra. Fixeu-vos que és un debat que aparentment no importa a ningú, però que portem setmanes parlant d'esta qüestió, que portem de pinga debats en diferents mitjans, articles, la ciutadania està opinant. Per tant, em sembla a mi que, no sé fins a quin punt és rellevant o és important, però la qüestió és que assistem, no? Parlant-ne de la qüestió de la llengua, no de la llengua, del nom de la ciutat. Perquè el Partit Popular, que és molt hàbil en aquestes qüestions, de seguida genera el seu discurs i ho mescla tot. Estem parlant del nom d'una ciutat, ja s'ha explicat així, que és el nom, i simplement és el nom. No estem parlant d'una qüestió de si parlem o no uns en castellà, altres en valencià, sinó que les ciutats tenen un nom. Los Ángeles se diu Los Ángeles, no se diu d'altra manera, i San Francisco se diu San Francisco, i New York se diu New York, i allà tots parlen anglès. Això no és cap problema. El que passa és que el Partit Popular és molt hàbil tirant fum per apagar aquelles vergonyes de la corrupció que encara els hi pesa. I en aquesta qüestió el que està passant, i és ben clar, és que Ciudadanos, per la qüestió territorial, els ha menjat la torrada, els està superant per la dreta, i el Partit Popular no se pot quedar al marge de tot això. I el problema no és que, si tu pots debatre, pots intentar fer pedagogia en gent que opina diferent però que està oberta, però quan saben que estan enganyant a la gent de manera premeditada per uns interessos partidistes, no vas a convèncer a ningú. Ells, de base, saben que és la mateixa llengua, que castelló es diu castelló, al 80% dels pobles del País Valencià on s'ha normalitzat el nom de la ciutat, aquesta normalització ha vingut o bé recolzada, donada suport per el Partit Popular o bé promocionada per el Partit Popular. Què està passant a Castelló en aquest moment que no són capaços? Quan la Diputació posa Diputació de Castelló, és el logo oficial, què està passant? Està passant que Ciudadanos, que juguen una altra lliga, és una cosa a banda, els està menjant la torrada. Aleshores, ells estan jugant a dir adoctrinament, estan adoctrinant, volen imposar, volen... Absolutament res d'això. No s'està fent res que no s'hagi fet des d'ells. Clar que n'hi ha coses importants, clar que n'hi ha debat en el carrer sobre altres coses. Per exemple, sobre les 40 lleis, més de 40 lleis, que en aquest moment al Congrés del Diputat el Partit Popular i Ciudadanos tenen parades quan estan aprovades i són competència del plenari del Congrés. Por inconstitucionales. I les tenen parades. La llei Mordassa, per exemple, que acaben de tancar a un xaval per cantar una cançó i que s'està aplicant per el Partit Popular i Ciudadanos, o per exemple la llei de pobresa energètica, que quan s'intenta aplicar al País Valencià la recorren als tribunals per a seguir enriquint les energètiques, o la llei de la funció social de l'habitatge, en la qual tornen a recurrir al Tribunal Constitucional, o aquelles competències que assumissin els ajuntaments per arribar als més desafavorits i que el PP diu no pot ser, això no teniu competències, la gent que se morga al carrer, perquè com ells són incapaços d'atendre l'autèntic debat del carrer i les autèntiques necessitats, utilitzen la llengua o utilitzen qualsevol altra cosa, això sí, en el suport de Ciudadanos al Congrés, per a seguir tirant fum. La realitat és que el nom de Castelló és Castelló, i si no s'ha de dir, no hi ha cap problema, cadascú que li digui com vulgui, cadascú que parli com vulgui, perquè això ens ho permet la llei,
Pero ya està bé de despistar. Ai, si no... Ho estan fent d'una manera molt irresponsable i molt incendiària. Ai. Bueno, ara me toca a mi, no? Sí, sí, però... Jo vaig ser respetuós. Ahir t'ho vaig dir. Nosaltres no som demagogos i som incendiaris. Nosaltres som partit de centro. T'ho vaig dir ahir. Som liberals en l'economia i progressistes en lo social. I ara vaig a contestar-te, vaig a llegir dos cosetes. No vaig a repetir el que diu Begoña, que no té sentit, perquè estem, en aquest cas, en el mateix lloc. Mai va ser una preocupació, estem a arribar nosaltres a l'equip de govern. El baròmetre del Consell parla de les prioritats, però sort du trampa. És a dir, si vosaltres no voleu, diguereu que no voleu eliminar el castellà de l'om dels carrers, segregar el comerç dependent de l'IVA que se parle, estel·lars en actors públics i consells de compromís cantant en concentracions, la plana és catalana, jo no creuria. Però sí, el problema no és això, el problema és el bilingüisme, t'ho explicaré. Sí, se veu molt clar la càmera. Castellón i Castelló. Jo te vaig dir l'altre dia, i t'ho reitere, que mereix tot el respecte i considero meu, i com a portador del meu partit, les persones que t'has parlat, que són la majoria catedràtics, que han fet un informe i parlen de Castelló. No estem parlant d'això, té trampa. Jo el que estic parlant, i tu no m'entens, vols entendre, desvora 2 milions de persones que van votar en el seu dia en l'estat d'autonomia i van dir que si tindríem llengües cooficials. I vosaltres el que voleu fer, no, és que això ja aneu, ja va el tren sobre la via. El que voleu fer vosaltres és, conforme deia el poeta, sin permiso del pueblo de Castellón, en el año de gracia, el 2018, el tripartito, pacto, conjura del grau, da muerte al bilingüismo. És que voleu fer-ho, és que voleu fer-ho, és que duveu la sang, no duveu la sang. A mi m'és igual, mira, jo sempre dic castellón, dime castellón, però és que vosaltres és una coseta, una altra coseta, una altra coseta. L'estatut d'autonomia que tu has nombrat, l'estatut d'autonomia, que considera este un país en el que se hablan oficialmente dos lenguas, el castellano y el valenciano, establece como denominación oficial de este territorio, de esta comunidad, de este país, el término comunidad valenciana. Me parece muy bien. Pues de eso precisamente es de lo que estamos hablando, Vicent. El nombre, el topónimo oficial de Castelló de la Plana puede ser y será seguramente ese. Y eso no impide que otros, que unos ciudadanos le llamen Castellón, Castelló de la Plana, Castellón de la Plana o como le quieran llamar. Es que ese es el tema. Pero un momento, que... mira, A Coruña tiene como única denominación oficial A Coruña. Así decidieron sus representantes políticos y así se denomina aquella ciudad. Tú cuando te refieres a esa ciudad, ¿cómo le llamas? La Coruña. ¿Y por eso te aplican la ley Mordaza? No te la aplican. ¿No te la aplican? ¿Tiene que ver la Mordaza con el tema del topónimo? No, es que tiene que ver. ¿Tiene que ver? Sí. Claro que tiene que ver. ¿Londres cómo denominas tú Londres? ¿Cómo le llamas tú a Londres? Londres, aunque el término oficial de la ciudad sea London. Pero vamos a ver, ¿qué queréis recuperar si ya lo tenéis? ¿Castellón, qué queréis recuperar si ya lo tenéis? Pueden contestar. ¿Ya lo tenéis? ¿Castellón, qué vais a recuperar si lo tenéis? Eso tiene trampa y lo sabéis. ¿Castellón? ¿Castellón, qué voleu recuperar si ya lo tenéis? El problema, yo te lo dije el otro día, si estiguera només en castellà, yo te quería decir, no, fica'l també en valencià, o més igual, català, que diu vosaltres, ¿vale? Pero ¿qué van a recuperar si ya lo tenéis? ¿Castellón? Yo, lo que pasa es que así ve una inmersión lingüística, pues pareguta a Cataluña. Parle, claro, llevamos la careta. Estamos. Llevamos la careta. ¿Normalizar para tú qué es? ¿Así? Vale. ¿Podemos contestar ya? ¿Normalizar o... qué es para no, sí. Sí, sí, no, sí, sí, sí. No, yo estoy esperando en teutor cuando acabes. Vale, yo. Primero que res podría contestar a Begoña, porque ha dicho una serie de cosas, a hablar de las cosas que importan a ciudadanos. Yo soy muy conscient y a mí agraís que el presidente del gobierno de España se haya preocupado muchísimo por qué actúa en la final de la Copa del Rey. Creo que era una cosa importante que había que hacer. I des d'ací vull donar tot el meu suport tant al president del govern, Mariano Rajoy, com al portavó del PP, Esteban González Pons, que s'han preocupat per això i han considerat que han d'invertir el seu temps en això. No fem demagògia. És l'any 1991, amb l'alcalde Daniel Gozalvo, que s'aprova el reglament de normalització lingüística de l'Ajuntament de Castelló. Un reglament que, per cert, en 24 anys el Partit Popular no toca. Per tant, entenem que és un reglament en què estan d'acord i que veuen de forma adequada. I aquest reglament, en el seu punt 6, diu que s'elevarà al Consell que els topònims siguin en la forma valenciana. Jo crec que ho ha explicat molt bé don Lorenzo, no cal insistir, el fet que els topònims estiguin només en una forma no implica res al conjunt de la ciutadania. Tot el contrari,
ens genera beneficis als documents oficials que durant molts anys han tingut que estar escrits en doble denominació, generant un inconvenient i que al final les coses no se llegeixen. Tu vas a tindre un certificat d'empadronament i tens Avenida Caputxinos, Avinguda Cap... Això és el que passa, això és una cosa que no és necessària. Dir que el problema, i ho ha explicat molt bé Begoña, el problema és que estem governant nosaltres. Perquè el 90% dels municipis d'aquesta província tenen el nom del seu poble en una sola llengua. I no hi ha cap problema. Però el problema és que ho estem fent nosaltres. I això és el gran problema que tens, Begoña. I ara estàs parlant d'aquest tema, com bé ha explicat Xavi, per desviar l'atenció, però no hi ha cosa que no hagi fet aquest govern que hagis intentat boicotejar. Fins i tot heu intentat boicotejar el pla general, que una setmana esteu dient que és necessari i a la setmana següent no voleu que s'inicien els tràmits. I feu un any esteu intentant llevar els diners perquè no el poguérem realitzar. Això és el que feu. I això és una cosa que és inacceptable. No hi ha ninguna acció de política lingüística que estigui fent aquest Ajuntament que no s'hagi fet en governs del Partit Popular, la comunitat autònoma, o en ajuntaments governats pel Partit Popular. Totes les que estem fent s'han fet ja abans per vosaltres. I ara se genera crispació, però no és perquè siguin una qüestió mala, sinó per qui les fa. I així no se pot governar. I per el que dius, Vicente, mira, tu pots dir que eres liberal, jo puc dir que soc antirrubio. Però una cosa és el que dius i una altra cosa és el que eres. Les històries que contes sobre Compromís cada dia va canviant. Primer estan en una concentració, després se cantava no sé què, i ara nosaltres els que cantàvem, d'ací dos dies serem els que portàvem palmes i no sé si acaso portàvem caputxa. No s'ho creu ningú. Estàs confonent el que és el nom del topònim o l'ordenança de carrers amb el que és la cooficialitat, que és una cosa ben diferent, que és que l'administració ha de garantir que la ciutadania pugui viure en la llengua que considere, i jo suposo que així estem tots d'acord, això és la cooficialitat, no el nom de les coses, i una altra cosa és el bilingüisme, que el bilingüisme és la capacitat que tu tens, que jo tinc, i que haurien de tindre tots els habitants, i estic convençut que estem tots d'acord que volem que la ciutadania de Castelló sigui bilingüe, que tingui la capacitat en qualsevol moment i en qualsevol situació parlant indistintament qualsevol de les dues llengües, perquè això ens permetrà aprendre una tercera i una quarta, que al final és el que volem. I estem d'acord. El que no podem fer és crear un enfrontament quan tenim un objectiu comú i acabar fent ideologia del que hauria de ser pedagogia. I ja per acabar, és a dir, Vicente, sincerament, no. És a dir, no, el que planteges no és cert. Com que no és cert? No és cert. Jo quería contestarte. Disculpa, què és el que no és cert? Tot el que estàs plantejant no és cert. No és un enfrontament ni és una imposició. Y mucho menos, no es. Déjame contestarle por alusiones. Sí. Te contestaré yo, sí. Pero bueno. Bien, Ignacio, tú hablas de que el Partido Popular, como está cabreado permanentemente por estar en la oposición, lo único que quiere es boicotear, eso te lo he oído decir muchas veces, todas las acciones de vuestro gobierno. Cada día. Bueno, pues yo le voy a contar a los ciudadanos lo que pasa de verdad, que luego no trasciende porque eso no lo contáis. La publicidad se os da muy bien, pero eso después no lo contáis en el Ayuntamiento de Castellón, que como es un tripartito, que a veces se lleva bien, otras veces no se lleva bien. La mayor modificación de crédito que ha pasado durante vuestra legislatura en el ayuntamiento de 14 millones de euros para comprar el Tetuán, que nosotros pensamos que era positivo porque ahí se iba a construir el centro de Alzheimer, la ha apoyado el Partido Popular. Cuando vuestro socio en la distancia, para unas cosas sí, para otras cosas no, os dejó tirados con la mayor modificación de crédito para poder comprar el Tetuán, ¿a quién recurristeis? Al Partido Popular. Y el Partido Popular, por responsabilidad, os tendió la mano, porque al Partido Popular lo que le interesa es el bien de nuestra ciudad, y por eso ahora defendemos lo que defendemos, por eso ahora defendemos la cooficialidad y el bilingüismo, porque lo que nos interesa es lo que les interesa a los castellanenses, que es lo que nos han dicho en la calle. Sí, déjame terminar, que me gustaría también contestarte a ti. También has hablado de que si el presidente del gobierno y el portavoz del gobierno, ¿a qué dedican su tiempo libre?, como decía Perales, ¿no? Pues yo no lo sé, porque están en Madrid, supongo que deben de tener mucho trabajo, pero mi función es controlar a los portavoces que están en Castellón, y yo sí que le quiero explicar a los ciudadanos dónde están y a qué dedica su tiempo libre los portavoces de Compromís en el Ayuntamiento de Castellón, a manifestarse en la Plaza María Agustina por la independencia de Cataluña. A eso se dedican los portavoces de Compromís y la portavoz del gobierno municipal. Y decirle a Xavi del Señor, Xavi decía, aixina s'ha de dir Castelló. Ese es vuestro problema. ¿Esto qué es? ¿Una dictadura? ¿Aixina s'ha de dir?
Perdona, que cada uno lo diga como quiera. Nosotros defendemos precisamente eso, la libertad. Ese es vuestro problema, la imposición. Lo habéis hecho, mira, lo estáis haciendo con el plurilingüismo, con los decretos sucesivos que os han tumbado los tribunales y ahora con la nueva ley de plurilingüismo que pretende imponer el valenciano y sobre todo, que coarta la libertad de los padres para elegir la educación de sus hijos. Lo vemos y lo estáis haciendo en el Ayuntamiento de Castellón. Distinguís, como en épocas que no quiero recordar, a los comercios con pegatinas en función de en qué lengua atienden. Lo hacéis intentando, porque yo creo que lo vais a hacer, todavía no lo habéis hecho, cambiar el callejero solo en valenciano. Ahora queréis cambiarle el nombre a la ciudad. Le mandáis cartas a los padres de los recién nacidos para decirles cómo tienen que educar a sus hijos. Es decir, es un intervencionismo total. ¿Por qué no dejáis a la gente que viva en libertad y que cada uno elija su forma de educar? Todo lo que has dicho es... Tienen que anar a publicitat, pero a alusión me agradaría que parlara ciutadans, Xavi, també. Ells han tingut dos i jo tinc una. No, és que, sí, és que vol contestar. Jo també, sí, tu també, tu també. I després vosaltres per al·lusions. Anem a publicitat i tornem de seguida a les coses clares i continuem parlant del nom Castelló, Castellón, Castellón, Castelló. Fins ara. I després de publicitat, tornem així a les coses clares. Estem parlant del topònim així a la ciutat de Castelló. I ja veuen com estan les coses. Xavi el Senyor, per al·lusions. Sí, abans del descans estàvem escoltant a la dreta, a la corrupta i a la de l'IBEX 35, dir que mai abans la qüestió del nom de la ciutat i de la llengua havia sigut una preocupació en la ciutadania. Evidentment que no, perquè han tingut durant els seus anys de govern una oposició molt més responsable. Una oposició que no estava fent ni partidisme ni incendiària políticament en les qüestions de les senyes identitàries i sobretot de la llengua, que és una qüestió que ens hauria d'unir. I per això sembla que al Partit Popular, a Ciutadans, els fa vergonya que se parli i que s'escrigui en valencià. Els fa vergonya que se parli, que s'escrigui i que se pensi en qualsevol idioma. Però, en fi, immersió lingüística. Si és que sabíem que al final acabaríem parlant de Catalunya, a partir del nom de Castelló acabaríem parlant de Catalunya i de la immersió lingüística, probablement tots estarem d'acord en que, i totes, que una de les persones més lúcides i que més bon verb té i més bons discursos fa és Albert Rivera, Ciudadanos. Albert Rivera se va educar i se va criar enmig de la immersió lingüística a Catalunya. Probablement no n'hi ha en aquest moment un parlamentari que parli millor en castellà, Arrimadas, catalana, que no parli bé i s'adona. Immersió lingüística. Però, clar, estos dies en les xarxes hi havia una xicoteta broma que és bastant significativa, no? Algú dia... que tenen raó, que efectivament així s'està adoctrinant, que els pares i els mestres que estan intentant que els xiquets i les xiquetes acaben parlant en valencià estan adoctrinant. Que no és com el castellà, que el castellà els xiquets quan naixen, el dia que naixen, ja hi sent dient hola papà, hola mamà, com me gusta Espanya i el toro no sufre, no? Això no, però la resta és adoctrinament. Fixeu-vos on està arribant la desvergonya de Ciudadanos i el Partit Popular que els hi passarà per la dreta. Estos dies, en l'última comissió, el portaveu adjunt de Ciudadanos, a l'Ajuntament de Castelló, demanava que totes les senyals de trànsit de la ciutat de Castelló se posaren en llengua castellana, en llengua espanyola, disculpa, en llengua espanyola. Clar, jo li vaig dir, tinc un dubte, estàs dient que on pone stop ponga pare? És l'absurd absolut, és que no saben ni què estan fent, és l'absurd absolut. I jo els diria al govern que d'ací tres mesos, al mes de maig, no van a canviar res. Jo m'imagino Galileo Galilei a principis del segle XVII intentant convèncer aquella inquisició que era la Terra la que girava al voltant del Sol. Es va convèncer? No. El van acabar sentenciant. És el que va fer el Partit Popular i és el que van fer Ciutadanos. No tenen ninguna gana, no. És que és una lluita política. Els ciutadans haurien d'entendre que estan jugant a incendiar-nos, estan jugant a confrontar-nos, no estan fent política, estan fent demagògia pura amb unes intencions partidístiques molt perilloses. Parem compte en aquesta gent, per favor. Bueno, anem a contestar-li. Mire, nosaltres no juguem una altra lliga. Nosaltres no ens han votat els marcianos. Ens ha votat la gent de Castelló. Jo no sé vostè qui li ha votat ni m'importa. La gent de Castelló. Per això diu que juguem nosaltres una altra lliga. Nosaltres no juguem en ninguna altra lliga. Juguem en aquesta lliga i ens interessa.
Pues para usted que son de nivel 35, bueno, voy a contestarle. Y después tengo la mejor, no sé si usted volvía a hacer una posición para bombers, la va a suspender, y cada vez que nos ven, parla que son unos incendiarios. Ahí vos va a decir que de la extrema derecha y ahora vos a decir incendiarios. Vaya a contestarle. Y le va a morir yo, Xente Vidal, edil del ayuntamiento, ha vist en la plaça Maria Agustina a companys seus de Compromís cantant la plana és catalana. I ha llegit en premsa que la seva companyera, Ali Brancal, se manda a Zaragoza, Ciudad del Pilar, vale, a defensar el procés català i la independència de Catalunya. I no ho ha negat mai. La vicealcaldessa de Castelló. I ara vaig a dir una cosa, vostè que diu que és topi pare, li ho explicaré, mire. Vaig a explicar-li a vostè en un segon que l'Ajuntament de Castelló està complint la normativa de tràfic. Vaig explicar-li-ho, perquè sabia que m'entraria per ahir. ¿Vale? Mire, el Real Decret Legislatiu 339/1990, de 2 de març, pel que s'aprova el text articulat de la llei sobre tràfic, circulació i vehicles de motor, l'article 56 indica les indicacions escrites, les senyales expressant almenys en l'idioma espanyol oficial de l'Estat. Pues no, un Real Decret que es el 1428/2003, que diu: las indicaciones escritas que se incluyan o acompañan a los paneles de señalización de las vías públicas e inscripciones figurarán en el idioma castellano y además en la lengua oficial de la comunidad autónoma reconocida en el respectivo Estatuto de Autonomía, cuando la señal esté ubicada en el ámbito territorial de dicha comunidad. ¿Qué vol dir? Que té que estar, si no estem incomplint la señal de tràfic, té que estar en, almenys en castellà, i així com tenim la cooficialitat de les llengües, té que estar en valencià. Entonces, no me fique l'exemple tonto e idiota de stop i pare. Que això no se creu ni un xiquet de 4 anys. Vale, diverses coses. Primera, Vicente, en el moment que has dit que no t'importen els 10.000 votants de Castelló Moviment. No. Sí, ho has dit. No. Ho has dit. Si vols, pots rectificar. Jo crec que rectificar és de savis. Jo li he dit a ell que nosaltres no ens voten els marcianos. No, has dit, no passa res, està gravat. Bueno, podem parlar des de més o no? Que juguem en una altra lliga. Juguem tots en la mateixa lliga. Està bé que continuïs tu donant les paraules i decidint què pot parlar i què no. Primera que res, i per deixar-lo clar, m'encanta que faig menció a la llei, a les normes, més el reglament de normalització lingüística de la ciutat de Castelló de l'any 1991. Elevarem al Consell la forma valenciana dels topònims de la ciutat. Complim el reglament. Fem cas dels reglaments, no? No vol això. 27 anys esperant. Ja n'hi ha prou. Segona, deixe de mentir i de calumniar vostè i la seva companya de la dreta a Compromís. La senyora vicealcaldessa va anar a Saragossa a parlar de la necessitat d'un nou model d'estat, d'un nou model territorial i de diàleg. I en María Agustina, què fue? Tampoc podem parlar. Sí, però ja que expliques una cosa, explica l'altra. Què fue en María Agustina? Manifestar-se en favor de què? Estàvem acompanyant nosaltres i estàvem a favor de que poguera haver un diàleg i una possibilitat que n'hi haguera democràcia. El que es va manar és a dir que a la gent de 80 anys no se li pegaran porraes. Això està. I al final, vosaltres el que voleu parlar, és a dir, el conjunt de tot això és que el que estem fent del nom de la ciutat s'ha fet mentre governava el PP. El que estem fent de les campanyes dels comerços és exactament igual que estratègia que la campanya de Diga Bon Dia de l'any 95, 96, 97 i 98 mentre governava el PP. El tema dels carrers, només n'hi ha que anar a València. Era Rita Barberà. Ningú pot dir que Rita Barberà era una catalanista perillosa, ningú pot dir-lo. Li havies dit tantes coses a la pobre que... No, però no pots dir-lo. Si vols, no guanyarem tu i jo junts, anem un dia a València, agarrem el Rodalies, creuem els dits, que no ens passa res, anem, passegem i veuràs com no estem fent res. Vols anar a València? Perquè, com deia el lema de la plaça Maria Agustina, sense València no hi ha independència, no? No ho sé, cada dia n'hi ha més lemes, n'hi ha més càntics i n'hi ha més pancartes. No són nostres. Vostres tots. No són nostres. Jo no he portat ni una bandera. De Castelló no. És evident que no vols escoltar, perquè quan més escoltes, més possibilitat se dona compte de les mentides que estàs dient. I simplement per acabar, al final tot se redueix a lo mateix. Què passa amb Catalunya? És intentar portar Catalunya al debat del ple municipal. I vos vaig dir una cosa, quan vau fer el debat dels pressupostos, vam haver d'aguantar que el portaveu de Ciudadanos estiguera en mitja intervenció parlant de Puigdemont. Als ciutadans de Castelló, el que passa en Catalunya, estigui prou igual. Mentre no intentéis hacer lo mismo. Mentre no intentéis hacer lo mismo que en Catalunya. Deixes parlar o no m'ho deixes parlar? Acabaré enseguida, ja que no teniu educació, com a mínim seré ràpid, diu. El que necessitem la gent de Castelló, que tenim moltes relacions comercials i humanes en Catalunya, és saber que n'hi hagi diàleg, que n'hi hagi una bona relació, perquè n'hi hagi un corredor mediterrani perquè els nostres productes puguin anar a Europa. I no aquesta situació de confrontament contínua, d'alteració contínua, de crispació contínua que esteu buscant. Yo lo que creo,
y nos repetimos, nos estamos repitiendo quizás en demasía, pero yo creo que hay que insistir en que es necesario que estos procesos que se han dado en tantas ciudades y que se han dado en tantos países se hagan con absoluta normalidad y que se hagan, y eso es normalizar, explicando, dando voz a la gente, planteando desde la academia, desde la universidad, desde las instituciones culturales. Hombre, yo cuando el informe que avala el nombre, el topónimo Castelló como topónimo oficial de la ciudad, está suscrito por el cronista de la ciudad, Toni Gascó, que nada tiene de sospechoso de ser un rojo catalanista que quiere recatalanizar estas tierras. Cuando Toni Gascó plantea que Castelló es un topónimo oficial, el topónimo que corresponde a la oficialidad de esta ciudad, pues hombre, creo que deberíamos ser capaces entre todos, con responsabilidad, de explicar con normalidad al conjunto de la ciudadanía que estos procesos responden a una restitución histórica que nada pone en cuestión la capacidad o la libertad de los ciudadanos de hablar en la lengua que sea, pero que sí que atañe a lo que es propiamente el nombre de la ciudad. Y desde luego, se ha repetido aquí y es evidente que en el fondo de lo que hay aquí, de esta lucha pseudopolítica que se ha planteado, es la confrontación entre PP y Ciudadanos por ocupar espacios en un momento de pugna política entre vosotros y de competencia política muy, muy aguerrida. Y Begoña, tú sabes también, yo sé, porque he hablado con compañeros tuyos, que en esta situación y en este tema, desde luego, a gusto, hay muchos compañeros tuyos que no se encuentran, porque entienden perfectamente que lo que está planteando el gobierno, y que además el gobierno quiere hacerlo, el gobierno municipal, quiere hacerlo desde la máxima explicación, la máxima transparencia, la máxima comunicación a la ciudadanía, la máxima puesta de todos los argumentos históricos necesarios y lingüísticos para que la gente entienda con normalidad cuál es la razón de estas decisiones. Muchos de tus compañeros entienden con normalidad esa cuestión. Os habéis envuelto ahí en una bandera que difícilmente podrá reportaros. Ya no sé si os reportará réditos políticos a corto plazo, pero hombre, yo creo que el respeto de muchos de los ciudadanos, no sé si os lo va a reportar. Sin minutos. Eso de divide y vencerás con nosotros no va a funcionar, ni con PP y Ciudadanos, ni con los compañeros de mi grupo, que piensan perfectamente piensan lo mismo que yo. Yo soy la portavoz del grupo, pero por supuesto que tenemos todos voz y voto. Mira, tú hablabas de los informes de los historiadores, del cronista de la ciudad, de los técnicos. Yo profundo respeto por los historiadores y los técnicos, pero vosotros aducís razones históricas, yo aduzco razones sociales. Yo creo que no es un cambio que esté pidiendo la sociedad y por eso no lo defendemos. Además, vosotros os empeñáis en hacer creer, ¿no?, que es que el PP o Ciudadanos, ya contestará después Vicente, es que lo que tenéis es fobia por el valenciano, el PP es valencianófobo, nada más lejos de la realidad, porque jamás la lengua, cuando ha gobernado el PP, lo he dicho en mi primera intervención, ha sido un motivo de confrontación social, claro, mientras ha gobernado el PP en esta ciudad durante muchos años. Nunca ha sido un motivo de confrontación social. El problema es que como vosotros no gobernáis aquí, no tenéis que hacer lo que vosotros hacéis en otros sitios. Nosotros lo que apostamos es no por la lengua, si la lengua no es el problema, si es el contenido, es decir, o es querer imponerlo, es que el problema es la imposición. Nosotros lo que abogamos es por la libertad, porque cada uno decida, ya lo he dicho en la primera intervención, cómo, en qué lengua hablar, cómo educar a sus hijos, incluso el médico al que quiere ir, es decir, nosotros apostamos por la libertad. Mira, esto es como lo que dice mi compañero Juanjo, el portavoz adjunto, y creo que lo dijo en un debate, ¿no? Esto es como en una familia, ¿por qué tenemos que hacer al niño elegir entre papá y mamá? ¿A quién quieres más, a papá o a mamá? Pues a los dos. ¿Por qué tiene que elegir entre hablar valenciano o hablar castellano? ¿Por qué no las dos? Y la mayoría de las familias de esta sociedad y de Castellón son bilingües. Mira, yo hablo castellano mi padre es murciano, mis abuelos hablaban en valenciano, pero no le hablaron a... Bueno, en fin, mi padre es murciano, yo no hablo valenciano. Estoy intentando cada vez soltarme más, pero no soy valenciano parlante. Pero mi marido sí.
y mi marido le habla a mi hija en valenciano, habla con sus amigos en valenciano, es decir, pero como en la mayoría de las casas de Castellón, nunca ha sido un problema y se utiliza indistintamente, pues por lo mismo, ¿por qué tienen que elegir entre Castelló o Castellón? Cada uno que conforme hable lo diga, ¿no? ¿Por qué tenemos que hacerles elegir? Claro, ¿por qué, no, mamá o papá? Dicen un minuto, despréchame y tienen que ya concluir. Yo la voluntad de consenso a partir de ahora no la negue, pero nosotros tenemos un email y tú dices que no, te la enseñaré. Tú nos envies en castellà perquè la gent que no conega l'idioma no estemos a entendre. Tu nos dius, vamos a cambiar el nombre. Cualquier duda se pone en contacto con nosotros. Això no és consenso, això és informar i punt. Això és veritat, jo no dic mentida, això és veritat. I a més te dic una cosa, per nosaltres la política és convencer, no vencer, i és dialogar, no imponer. I per nosaltres la normalitat és poder utilitzar els dos idiomes. Que és el que està en l'estat d'autonomia, és dos. Lo de més, ja sabem on anem. I a més, et dic una cosa, no és la preocupació del poble de Castelló, ixa. Dice, vol les dos. T'han senyat tantes una altra vegada les senyals. Estan en els dos idiomes. Què voleu recuperar si ara teniu? No té ningú sentit. No té ningú sentit. Xavi del senyor, aprofita un minut i a més les conclusions, per favor. Molt ràpidament. Jo acabo molt ràpidament. Acabo d'escoltar a Begoña Carrasco dir que el Partit Popular abolga per la llibertat, efectivament, per la llibertat, utilitzant la llei Mordassa per a empresonar a tuiteros, a titellaires, a raperos, baltònics, a través de la llei Mordassa. Jo he estat callat absolutament mentre heu estat parlant. Per tant, jo he vist els arguments, escoltat els arguments de la dreta, jo sí que li diria a l'equip de govern, molt especialment a l'alcaldessa, que entenc que per falta de gosadia no ha fet allò que havia de fer i ha reculat, donant-li la raó al Partit Popular, que el lideratge polític se demostra en els espais conflictius, on hi ha conflicte. Quan tot va rodat, ahir no cal líders perquè no cal res. Jo li diria que això és un compromís que té el Partit Socialista, que té compromís, que té Castelló en Moviment, de recuperar el nom de la ciutat i per al qual té la majoria suficient per a fer-ho. Està molt bé que tres mesos podem estar debatint, podem estar parlant. M'agradaria veure a l'alcaldessa que se signifique, que diga si realment ho pensa, perquè encara no ho ha dit, i que estiguera en el lideratge d'aquesta pedagogia que se suposa que s'ha de fer. I que ho prenga, i que se decidisca, i que se duga un plenari, i que se decidisca i que se vote. És el que estic demanant, perquè està clar que en la Inquisició, en qui no vol entendre, en qui està tancat al dogma, però ja no per convicció, sinó per interès polític, ja no sols no vas a convèncer, sinó que van a fer més sang confrontant a la ciutadania, i això és perillosíssim. Per tant, jo instaria a l'equip de govern, i especialment al Partit Socialista, a que complisca allò que decidi, si no acabarem la legislatura i seguirem igual. Estarem pendents en el mes de maig, que és quan arribarà la convocatòria del plenari del topònim del nom Castellón a Castelló. Conclusions, 30 segons. Vicent Vidal. Bueno, ho ha dit, ho reiterà més. Jo ara t'he ficat a xaure amb un xicotet. Mira si parlàvem del tema del bilingüisme. És un segon. Quatre altres dies n'hi vam presentar la cuita valenciana, que es diu Consum. Escolta, que això és molt bo. I Consum, una empresa privada, supermercats, decide etiquetar solo en castellano. Compromís, se tira en massa per atacar-la. I exigir, según dicen ahora, que se mantenga en bilingüe. Sin embargo, ellos sí quieren quitar el castellano del nombre de las calles y del topónimo de la ciudad. Està molt clar. Ignasi García. Sí, bueno, jo crec que després de totes les coses que hem escoltat, està clar que n'hi ha una voluntat de la dreta, de la pitjor dreta que se podia tindre, que és la que tenim en Castelló, que és una dreta cultural, que ha decidit que no només sigui una dreta ideològica, sinó una dreta d'una llengua, una religió, una forma de ser. És una llàstima. Les llengües estan per damunt de les ideologies. Nosaltres defensem el bilingüisme per a les persones, la cooficialitat per a les administracions. Això implica ser pedagògics en moltes qüestions, implica que els polítics siguin capaços de parlar les dues llengües. Jo crec que nosaltres ho demostrem habitualment en el moment que tenim l'oportunitat. És una llàstima que una cosa que és una recuperació històrica i té un ampli consens acadèmic que fa molts anys, 27 anys, que s'està esperant que se tiri endavant el reglament, genera una confrontació senzillament perquè se vol aprofitar electoralment un problema d'una comunitat autònoma veïna. Això no hauria de passar. Partit Popular. Pensamos que no es una prioridad para los castellonenses, que no es un debate que estuviera en la calle, que es un debate y una polémica estéril, como la de la cruz que ya debatimos, la de la cruz del Ribalta la semana pasada, y que pensamos que los políticos estamos para solucionar los problemas de la gente, no para crearlos, que es lo que hace este gobierno, generar polémicas y debates estériles que no nos llevan a ninguna parte, y nos olvidamos de las verdaderas prioridades de los castellonenses, que en este momento son encontrar un puesto de trabajo, la sanidad y la educación. Nosotros apostamos
por la cooficialidad, porque cada uno se exprese normalmente, porque pueda utilizarse tanto castellón como castelló, porque lo normal es que cada uno hable como quiera. Nosotros defenderemos siempre la libertad frente a la imposición. ¿Partido Socialista? Sí, en los mismos términos que hemos estado diciendo, nosotros estamos por defender la oficialidad del término Castelló, del nombre Castellón, el nombre de la ciudad, el topónimo, sea Castelló, y de que desarrollemos todas las posibilidades para encontrar el máximo de consenso social para un cambio, una restitución histórica que necesariamente ha de revertir en que el nombre de la ciudad sea el que en origen tuvo. Sí, efectivamente, gracias. Nosaltres entenem que Castelló és Castelló i no n'hi ha cosa més. Se tracta d'una restitució històrica i una qüestió de dignitat, però sí que és cert que a la ciutadania li importen altres coses, moltes altres coses. Li importa l'atur, efectivament, li importa la precarietat, li importen les pensions, li importa la sanitat, cosa que absolutament té aturada el govern del senyor Rajoy a Madrid amb el suport de Ciudadanos, on té més de 40 lleis parades que podrien intentar donar solució i on té recorregudes al Tribunal Constitucional, per exemple, la llei d'emergència energètica, aquests dies que fa tant de fred, i que per el Partit Popular, que defensa Begoña Carrasco, això sí que és una necessitat, que vostès estan obviant i duent al Tribunal Constitucional per a que la gent continuï patint fred. I això és la realitat. La qüestió de parlar, doncs, evidentment, cooficialitat de les llengües, que en absolut és res que veure en el nom de la ciutat o de les persones. Bé, anem a posar un poquet d'alegria al debat de les coses clares d'ací a no res. Comencen les nostres festes, les festes de la Magdalena 2018, Televisió de Castelló Mediterrani, com ha fet durant anys, estarem al carrer per a donar com una cobertura a tota la gent que no pot ir al carrer o que està en qualsevol municipi i vol saber els arrels de la nostra terra i de la nostra ciutat. I per això hem anat al carrer per a preguntar si vostès preferixen les colles o les gallates. Les gallates. Per què? Perquè m'agraden més. Hi ha millor ambient. Collas, de collas. És el que ens diferencia, sí. De galla, de nada. Salir per la noche de fiesta ya. De collas. No tengo nada que ver con las gallatas. Nunca he tenido nada que ver. De hecho, no me gustan mucho las gallatas. Les colles, algo més, però les gallates hi ha que apoyar-les, si no se pedra tot. Las gallatas es el monumento tradicional de las fiestas. Por lo tanto, eso es imprescindible en las fiestas. Esto es lo mejor de hoy. Y además, la gente joven se tiene que hacer el ánimo en colaborar y en participar en las fiestas, porque es lo más bonito que hay en Castellón. Ja veu, en un esclac sense foc i sense fum. I anem a parlar de la Magdalena perquè al llarg del 2017 i principis del 2018 s'ha parlat també de la Magdalena, el Congrés Magdalener, els pressupostos i la postura dels nostres partits a l'Ajuntament de Castelló. Partit Socialista. Bueno, efectivamente, dentro de dos semanas darán comienzo las fiestas de la Magdalena. Ya llevamos muchos meses, especialmente los colectivos festeros, llevan ya mucho tiempo preparando las fiestas y desde luego desde el Ayuntamiento y por parte del Grupo Socialista pues apoyar esa fiesta que no solamente es un momento de reencuentro, un momento de alegría, un momento de construir lazos entre personas que en muchos casos llevan tiempo sin verse. Yo me encuentro a muchos amigos esos días, ¿no? Que están fuera, que bueno, están bien el reencontrarse, la ciudad consigo mismo y los ciudadanos consigo mismo. Nosotros, desde luego, a participar de la fiesta, a participar desde el Ayuntamiento y a participar desde las collas, desde las gallatas, desde nuestros espacios de ciudadanía. ¿Y qué piensa el Partido Popular? Pues bueno, en cuestión de fiesta, desearle a todos los castellonenses que vivan unas intensísimas fiestas de la Magdalena, las mejores festes del món, que decimos aquí. Y la verdad es que pues darle la enhorabuena a la Junta de Fiestas y al Patronato de Fiestas. Creo que la programación es buena o por lo menos promete. Y espero que todos disfrutemos, que el tiempo nos acompañe. Como Star Wars, dicen que la fuerza te acompañe, pues aquí que nos acompañe la fuerza, pero también el tiempo, por supuesto, y que sean un éxito. Yo solo puedo desear que las fiestas de la Magdalena sean un éxito y que la Junta de Fiestas y el Patronato de Fiestas salgan por la puerta grande.
compromiso. Sí, yo, bueno, primero quiero decir vos que mira que vos agrade montar polémica, porque esa división de gallates o colles, no sé si fe falta, ¿no? Pero bueno, ve, yo les festes les veig molt intensament, vale, jo soc de colla, encara que, bueno, els meus pares sempre han estat socis, han sigut sempre socis de la gallata, és una cosa que crec que porten en la sang, no? Si vius en un sector, has de ser soci de la gallata del sector, i aixina és. Enhorabona, sobretot a les reines de les festes, que este divendres i este dissabte ja arriben les seues respectives galanies, no? I bueno, a partir d'ahí és el compte enrere. Jo crec que les festes són unes festes de carrer, són unes festes populars, jo crec que això és el millor que tenen, no? Com diu Toni, la gent se troba, són unes festes d'estar amb els amics, d'estar amb els companys. Tinc un amic de Benicàssim que diu, un castellanero s'enfada si li te convida a la seva colla i no vas. És a dir, bueno, primer diu que els castellaneros només conviden quan és Magdalena i si no vas a la seva colla s'enfaden, no? I jo sí que volia dir una cosa, perquè si no me mataran, el dilluns que ve la Junta de Festes i la regidora i jo també presentem l'aplicació oficial de les festes de la Magdalena. I dic que és l'aplicació oficial perquè ara mateix n'hi ha diverses, però aquesta és la que tindrà totes les activitats i el més important, en cas que n'hi hagi canvis imprevistos o alguna cosa que notificar, serà a través d'aquesta. Per tant, si la ciutadania vol saber tot el que passa en les festes de Cala Magdalena del 2018, que s'esperen al dilluns i que se descarreguen l'oficial de la Junta. Vam fer-li la pregunta perquè sempre està la polèmica al carrer, no? Colles, gallates, perquè, a més, per donar la importància als nostres monuments, que d'això parlarem de tot el que passarà a les festes de la Magdalena 2018, després en el debat de les coses clares, de tot el que passarà en els nous dies, ciutadans. Doncs hem de gaudir de les festes de la Magdalena, les festes molt boniques, tota la gent que vinga serà molt ben recibida, intentar passar-ho bé i que siga un parèntesis en la feina quotidiana i que la gent se divertisca. Jo vull dir-vos dues coses de l'equip de govern, en fi, no vos enfadeu en mi, però el Consell Rector del Patronat l'ha convocat per demà. És correcte? Consell Rector del Patronat de Festes l'ha convocat per demà. Convocar a presidenta, que és la regidora de Festes. Sí, sí, sí. I després, la carpa alemana encara no està adjudicada. I l'altre dia, el divendres va convocar la mesa d'adjudicació i no acudieron dos membres del Consejo de la Mesa. S'ha tardat el dilluns, és dir, simplement. Jo penso que aptitud en teniu, una miqueta de ganes, i no deixeu tot per última hora. Moltes gràcies. Xavi del Senyor. Bé, nosaltres esperem que el temps acompanyi. No sabem quina serà la previsió, però clar, la incertesa aquella de la data i després que en primavera sempre és bastant imprevisible, però que en qualsevol cas, més enllà del temps, més enllà de les polèmiques falses, reals, muntades o no muntades, les festes de la Magdalena tenen l'èxit assegurat, simplement perquè la gent participa, i participa per damunt de qualsevol circumstància. Són unes festes de carrer que cal seguir donant suport, però clar, nosaltres ja és ben sabut que ens agradaria que s'inclogueren algunes qüestions. És veritat que la gent participa, és veritat que n'hi ha molts espais, però també és veritat que és un espai que tradicionalment s'ha mercantilitzat. Nosaltres apostaríem per unes festes com són, però més populars, per dir-ho d'alguna manera, i que aquests espais de negoci estigueren, com ja s'està fent, més regulats, i a poc anant deixant a les gallates, a les colles, etcètera, que siguin qui vagin dirigint aquestes festes. En qualsevol cas, convidar a tota la gent, perquè efectivament són unes festes molt participatives. Nosaltres participem tots els anys allà on podem, i personalment m'implico moltíssim en les festes, en participar en les festes, i seguirem fent-ho, així que convidar a la gent a que visite Castelló aquests dies. Moltes gràcies als cinc, bones festes. Ens veurem al carrer, ens veurem també a la Bodeguilla, que també el periòdic Mediterrani fa, com sempre, a l'hotel Jaume I, i estarem també a Televisió de Castelló Mediterrani, en tots els racons de la nostra ciutat, de la seua ciutat, perquè així treballem tots de Castelló. Fins després de Magdalena.